Aquestes peces d'alabastre formen part de la col·lecció mexicana precolombina del Museu de Menorca des dels anys 40, dipositada per un menorquí d'Escastell, però acaben de descobrir que són falses. Són reproduccions del segle XIX i estaven mesclades entre les autèntiques. Com aquestes, n'hi ha més, però normalment de donacions fetes fa dècades. Entrava una col·lecció, era espectacular i l'exposava, no? Aquest és un dels casos, però l'exposava perquè ja s'havia cregut el que li havien dit quan la van donar. No va fer un estudi, o no es feien els estudis, o potser perquè no era prou interessant, o perquè potser ja això, no?, ja donaven per fet que sí que era autèntica. A simple vista és molt difícil saber si aquesta moneda és autèntica o és falsa, però els ulls d'un arqueòleg ho tenen molt més fàcil. La manera en què han envellit cadascuna d'aquestes peces és el que els dona la primera pista. A més, els mètodes d'estudi han canviat radicalment en les darreres dècades gràcies a les noves tecnologies i són molt útils quan es tracta de donar. Era un procés molt més lent, molt més de so. Ara és immediat. Ara tu fas una foto digital, ho envies per WhatsApp o per el que sigui, per correu electrònic, tens tots els contactes de tots els museus, d'especialistes de tots els museus que tu vulguis, i ho envies i la resposta és immediata. Actualment les datacions dels descobriments ja són més fidedignes des del moment de l'excavació, perquè l'administració exigeix una universitat i un equip complet d'especialistes al darrere abans de començar-les.